I des de Granollers, les mans són les protagonistes d'una altra exposició itinerant que revisa a través de l'art el paper que han tingut al llarg de la història i la nostra relació tàctil amb el món. Ens acullen unes mans quan naixem i ens abracen quan morim. Les mans i el seu protagonisme en gairebé totes les accions de la vida són el tema que s'explica a l'exposició Història de les mans, una proposta de la Diputació de Barcelona i el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Si pensem en les mans, ens adonem que aquestes estan presents en moltíssimes activitats de la nostra vida, no? El treball, la comunicació, les cures, l'afecte, el desig, l'escriptura... I, per tant, des de les mans podem pensar en molts aspectes vitals. La mostra es fa a través d'un diàleg entre obres d'artistes contemporanis i obres de la col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Són figures que estan cremant amb el foc de l'infern a sota. Estan a prop d'un treball de la Camille Enró que parla del desamor, del desig, de les relacions sexuals, i m'agradava contraposar aquestes imatges relacionades amb el desig i el foc. L'exposició és itinerant i durant 2 anys anirà viatjant per diverses ciutats catalanes. A cadascuna s'hi exposa alguna peça local en la qual les mans també tinguin protagonisme, com aquest devocionari de Mercè Soler. A Granollers, la història de les mans es podrà veure fins al 15 de maig.